l'Ajuntament de Sant Hipòlit us ofereix aquest espai. Disseminats per aquells confins, estaven desesperats per trobar un remei a la seva desventura. Amb aquest propòsit, i desesperats per la seva desgràcia, van conduir a la foguera a una dona vella, anomenada Cecília, que ja feia molt de temps que moltes veus acusaven de pràctiques de bruixeria. Voleu quedar? En el seu últim sospir, la vella bruixa va anar a deixar un malefici contra tots aquells que l'havien acusat injustament. Sota el castell que anava a parar a prop d'on dormia el drac.